I en el mateix ple, Junts per Tortosa demanarà revertir l'endarreriment en els pagaments a proveïdors i entitats. Segons ha explicat el regidor Òscar Ologaray, el període mitjà de pagament de l'Ajuntament i les societats municipals és de 61 dies, mentre que el termini legalment permès és de 30 dies. A més, des del grup municipal també demanaran més celeritat en la tramitació de les subvencions a clubs i entitats i fer efectiu el pagament de les subvencions en un termini no superior a 10 dies des de l'aprovació de la justificació. Que es pague de forma immediata totes aquelles factures que fa més de 30 dies que es van aprovar. I a més, s'insta també el govern municipal a pagar els proveïdors dintre d'estos 30 dies de termini, complint així la llei 3/2004 de 29 de desembre de lluita contra la morositat. La moció té una segona part que va en la línia de poder agilitzar els pagaments a les entitats, aquelles subvencions a les entitats.